el grup Broadboard va protagonitzar el passat dissabte, dia 2 de març, una petonejada popular i una concentració de protesta davant del Corte Inglés, que en el seu catàleg per internet de llibres manté, malgrat les protestes, els títols «Cómo prevenir la homosexualidad», «Los hijos y la confusión de género» i «Quiero dejar de ser homosexual» de Joseph Nicolosi. Aquests llibres no són fruit de la casualitat, sinó que sorgeixen d'un moviment anti-gai als Estats Units que afirma que l'homosexualitat és una malaltia que volen curar i prevenir, quan les principals autoritats sanitàries mundials rebutgen clarament aquesta possibilitat. El crit més escoltat va ser «L'homofòbia és la malaltia». I bàsicament és perquè el Corte Inglés i altres cadenes, també no és el Corte Inglés, venen en el seu catàleg per internet dos llibres, un es diu «Com prevenir la homosexualitat» i l'altre es diu «Quiero dejar de ser homosexual», que demanen disculpes també a tothom, no només a gais i lesbianes, sinó a tothom, perquè creiem que és una vergonya que es venguin aquests llibres que tracten els gais, les lesbianes, els trans, etc., de malalts i que més diuen que es pot prevenir, que es pot curar. Això comporta moltes vegades, doncs que gent, ja comporta al llarg de la història, que gent s'hagi hagut de sotmetre a teràpies absolutament nefastes per la salut, de més, amb una mentida i diguéssim que recusat en una mentida homòfoba per intentar reprimir les seves transsexualitats. Doncs ara mateix diríem que queden, que tenen llibres, aquests llibres els tenen al Corte Inglés, a la Casa del Llibre i a Amazon per internet, i la FNAC, que també els tenia, els han retirat ja, degut també a la pressió que s'ha exercit, diguéssim, només per part nostra, sinó perquè hi ha hagut diverses campanyes per internet per denunciar-ho, i la FNAC ja els ha retirat. Per tant, demanem a les altres tres cadenes que facin el mateix, que retirin aquests llibres, i això, que demanen disculpes en aquest sentit. Prou homofòbia, prou lesbofòbia, prou transfòbia. També reclamen el compromís que no es vendran mai més llibres LGTB-fòbics. A internet, una iniciativa pública de Change.org denunciava aquest fet i en demanava la retirada. A hores d'ara ha recollit 5.500 signatures. A Catalunya, l'Observatori ha remès a la Fiscalia de Delictes d'Odi la documentació sobre el cas perquè valori la situació i en prega les mesures que cregui oportunes.